Señor Moratinos, ¿qué compromisos ha adquirido ante el señor Estro para solucionar los abusos urbanísticos en el País Valenciano? ¿Qué actuaciones piensa emprender el Gobierno para poner fin a la crisis que lleva padeciendo en las últimas campañas el sector de la naranja? ¿Qué medidas piensa emprender su Ejecutivo para normalizar administrativamente una realidad de más de 20 años como es la presencia de la TV3 en el País Valenciano? Nuestro grupo desearía más para los valencianos. Nadie nos empujaba a hacer una reforma. Les dones i els homes d'Esquerra Republicana del País Valencià tenim la força d'aquells que es creuen el que diuen i la il·lusió dels que somien en un món millor. Estimem i defensem la nostra llengua i ens agrada conèixer les llengües dels altres. Per nosaltres, totes les persones són ciutadans iguals en drets i no súbdits de cap mercat ni de cap rei. Republicans convictes i rebels impenitents fem política perquè no es la facin com fins ara contra nosaltres i l'entenem com un servei públic i com una forma col·lectiva de resoldre els conflictes. Estem en guerra contra els privilegis i al papa ni l'esperem. Les dones i els homes d'Esquerra Republicana del País Valencià gaudim dels nostres rius, muntanyes i valls com se'ls acabaren de descobrir i lluitem per preservar-los de la rapinya d'uns pocs. Ens agraden les festes i la bona companyia, però no tenim ni por ni mandra d'afrontar els problemes. Per nosaltres, tot no és negociable i, pel contrari, tot és possible. Som com som, valencians, republicans i d'esquerres, com tu. Perquè vols Esquerra als ajuntaments. Perquè vols Esquerra a la Generalitat. Esquerra Republicana del País Valencià. Perquè vols.